Hola, avui us presento el programa Cuida't cada dia. Soc la Mariona i des del 2008 que estic dedicant-me a donar classes particulars presencials de ioga amb el meu projecte de ioga a domicili. Després d'aquests darrers anys en els que aquestes pràctiques han hagut de ser suspeses per tota la problemàtica que ja coneixem tots, he fet més que mai programes online, sessions online, hem fet Skypes amb molts de vosaltres, hem fet Zooms amb molts de vosaltres, individualment i també algunes grupals. Aquest estiu, una de les idees que m'anava venint una i una altra vegada és la dificultat que molts de vosaltres teniu en aturar cada dia i realitzar o bé una pràctica de ioga físic o bé dedicar-vos a fer el ioga nidra amb les gravacions que ja teniu meves. I alguns de vosaltres m'heu manifestat l'interès de començar a meditar, de dedicar-te uns dies, de cuidar-te, d'aturar l'activitat o aturar els compromisos familiars, inclús tota l'activitat social que sempre ens tira cap enfora. Arrel d'això vaig pensar què és el que jo faig cada dia que podria aportar als altres i de manera espontània amb una persona que ets una de tu, que ja saps, et vaig dir d'enviar-te una gravació per acompanyar-te en aquell moment que necessitaves i que no trobaves la força per fer-ho tot sol. Arrel d'això vaig començar a concebre els vídeos que veureu al principi d'aquest programa. El programa Cuida't cada dia no està dirigit ni a persones que hagin practicat molt, sinó que està dirigit a qualsevol persona que tingui interès en cuidar-se, en tenir un temps per ell mateix, per ella mateixa, però que sol no s'hi posaria. Llavors seran vídeos que us aniré passant dia a dia, en el que t'ajudarà a aturar aquells moments. Per tant, tu saps que has d'aturar 15 minuts a la teva agenda, has de programar aquests 15 minuts màxims. Els vídeos duren 8, 10, 12 minuts aproximadament en aquest procés inicial i després ja anirem veient com evoluciona, probablement una miqueta més llargs. Però en aquesta primera etapa seran vídeos curtets en els que et donaré una eina molt senzilla que estaràs practicant conjuntament amb mi. M'estaràs escoltant, encara que jo t'hauré proposat que tanquis els ulls i encara que siguin vídeos, tu podràs fer la pràctica acompanyat, guiada per la meva veu. Així que aquest programa, si trobes que pot ser del teu interès, es tractarà d'això, de posar en pràctica, d'aturar el rellotge per cuidar-te cada dia. En alguns d'ells ja he posat, ja he dit que en el moment que tu comencis a integrar aquest estar 10 minuts en silenci, si encara no tens un hàbit, pot ser que et passi que se't faci curt. Llavors, en alguns moments jo dic, si trobes que estàs a gust i et pots mantenir en aquesta pràctica, en aquest exercici, eina que et donaré en aquell dia, pots posar pausa i després seguir. Seguir tot sol, tota sola, i si vols culminar, tancar la sessió conjuntament, doncs ho podràs fer tornant a posar play i acabar la sessió conjuntament. T'he de dir que no seran pràctiques complexes. La posició que jo us proposo és que sigui assentat amb la columna vertical. No necessito que tinguis una gran posició de ioga, jo estic acostumada a seure i m'hi puc passar una bona estona, però en el teu cas pot ser una cadira, apuntar el cul en una cadira, si necessites recolzar-te, inclús si necessites una paret,
posar a la paret. I les cames, si estàs assentat en una cadira, no les creues, sinó que les poses paral·leles, amb els peus a terra. I sí, ja te'n vols anar a buscar posicions ja d'entrecreuament, com la que estic jo ara, o si ja vols anar introduint-te més, em contactes i t'explico com anar escalfant per posar posicions de mig loto o de loto sencer, que ja serien els dos peus a sobre les cuixes. Bé, per no allargar-me en aquest primer vídeo que és de presentació, sí que et puc dir que el benefici més evident que trobaràs és que aprendràs a estar en contacte amb tu mateix amb eines que tens ja cada dia, que és la teva respiració, l'observació del teu cos, l'observació de la teva ment, l'observació de les teves emocions i pensaments. Per tant, tots podem fer això, ho podem fer més joves, inclús un nen, un adolescent, una persona de mitjana edat, una persona més gran, una persona que està convalescent i que el dia se li fa molt llarg, també pot ser una molt bona pràctica. I bé, invitar-te que si vols rebre tots aquests beneficis que t'aportarà aquest contacte d'estar amb tu mateix, amb tu mateixa, que després podràs practicar tot sol perquè ja hauràs anat agafant un hàbit en qualsevol moment del dia, que podeu repetir el vídeo diverses vegades al dia si ho necessiteu. I això, quan ho fem una pràctica llarga durant un temps llarg, que aquesta és la meva proposta, que sigui un programa de tot el curs, aniràs veient com tot el teu sistema nerviós, com ja quan et disposes a seure, ja hi ha un arreplegament natural que sorgeix de la pràctica constant i llarga durant molt de temps. Com sabeu, jo soc professora de ioga, vinc del món del ioga, però també tinc molt interès en el treball personal amb aromateràpia, amb els olis essencials, i en alguns casos, perquè molts dels que avui m'esteu escoltant tenim aquest vincle en comú, us nombraré perquè els utilitzeu. Però si no estàs habituada, no passa res, jo nombraré, explicaré, si t'interessa ja em contactaràs. I des d'aquí, amb aquestes dues eines, el ioga Raja Yoga, el ioga més mental, més cap endins, no tant el ioga físic que practiquem i que puc venir al vostre domicili a generar-lo, a crear-lo, perquè després tu tinguis també la teva pràctica de ioga, hatha yoga, ioga integral, que sabeu que us puc oferir. Bé, ara mateix el que faré és donar-vos un tastet del que això suposarà. I et proposo que, si et fa falta, si estàs assentat o estàs fent altres coses escoltant-me, que aturis el rellotge, que busquis un lloc a la casa o si estàs en un moment de descans de la feina, o estàs en un parc, en qualsevol situació dins el cotxe inclús, doncs que busquis uns moments per posar la teva esquena recta i aclocar els teus ulls. Primerament, només et demano que observis la posició i que deixis la respiració absolutament natural, tal qual estàs ara, tal com et sents ara, i que li deixis aquests primers minuts, que el ritme cardíac, que la respiració es vagi acomodant, relaxant, de manera natural. Nosaltres ens fixarem en el cos físic, en el recolzament que tens de glutis, en el suport que t'aguanta. Si no estàs molt segur, molt segura de la teva columna, si està recta, pots fer un petit balanceig endavant i una mica enrere, fins que trobis com el punt central de gravetat. I també et pots imaginar que la barbeta va una miqueta direccionada a la zona clavicular per allargar la zona cervical i buscar així la verticalitat. Deixa les mans o bé a sobre de les cuixes o una sobre l'altra a prop de pubis, allà on tu trobis que estiguis més còmode, però que els colzes i el pes de les espatlles s'afluixi perquè aquest punt de contacte de les mans en el teu cos
ajuda a relaxar la zona de trapezis i d'espatlles. Observa que hi ha una obertura natural en el pit, les escàpules sembla que es vulguin trobar una mica entre elles. Mira de deixar una expressió serena a la teva cara i observa que no hi hagi pressió entre les dents, una mica d'espai entre el maxil·lar superior i inferior. I observa que aquest aclucar els ulls és un suau contacte de les parpelles. Que el front estigui relaxat, que no hi hagi pressió a l'entrecelles. I observa al voltant de tot el teu cap, tota la pell que embolcalla el teu cap, els cabells. Observa com estan aquestes espatlles, els colzes relaxats, el contacte de les mans, a les cuixes o a prop de pubis. I observa tota la teva columna, des de la part alta, omòplats, dorsals, lumbars, base de la columna, glutis. I adona't ara del contacte de la part posterior de les cuixes amb el suport que t'aguanta, la flexió del genoll, les cames, els turmells, les plantes dels peus, tot el teu cos. Sigues conscient de tot el teu cos. I ara de nou torna a observar com està la respiració i si perceps el batec del teu cor. I sense canviar el ritme de la teva respiració, inspira llarg i profund, ampliant al màxim tota la teva capacitat pulmonar i a l'expirar, al treure l'aire, fes-ho a poc. Segueix el teu ritme i inspires llarg i profund. Expires i deixes que l'aire surti a poc. I segueixes en el teu ritme. Des del ioga proposem sempre una respiració pel nas, tant a l'inspirar com al treure l'aire. Però si sents que això no és natural, que no et va bé, pots inspirar pel nas i treure l'aire entreobrint una mica els llavis i com si tinguessis una canyeta vas deixant que l'aire surti a poc. El teu cos està quiet, tranquil, i tu estàs observant i sent molt conscient de com entra l'aire i com surt l'aire. Deixa anar i deixa completament una respiració natural sense fer res. Adona't de com estàs, com et sents ara, a diferència quan t'he proposat que t'assentessis. Observa si hi ha hagut algun canvi en tu.
Encara amb els ulls aclucats, apropa els palmells de les mans. Si portes ulleres, primer treu-te les ulleres. I seguidament, amb el contacte dels palmells de les mans i els dits separats, fregaràs un palmell contra l'altre, buscant escalfor en aquest espai, en els palmells de les mans. I quan sentis que està prou calent, aniràs a posar en forma de recipient a sobre dels ulls, sense aplastar els ulls, i deixaràs uns moments les mans aquí. I aquí entreobriràs, començaràs a obrir una mica els ulls. Aniràs acostumant-te a la llum i quan sentis que ja els ulls s'han acostumats a la llum, retiraràs les mans. Això ho fem sobretot quan meditem durant molta estona, quan estem molta estona amb els ulls tancats, depenent de la llum que tenim en l'espai que estiguem, si és sobretot més de cara a l'estiu, que fa més calor i que hi ha molta llum, els ulls quan han estat tancats no els podem obrir de cop, llavors aquesta serà una manera que bastantes vegades et proposaré que utilitzis. Sí que és important que haguis tret les ulleres si les portes perquè un cop tinguis les mans calentes de seguida les portis a davant dels ulls. Doncs aquesta és la meva proposta per començar aquest curs del 21-22, que comencis a donar-te aquest permís de cuidar-te cada dia. I si ho vols fer acompanyat de mi, d'aquests àudios i vídeos i fitxes que a vegades aniré incloent per sumar alguna de les coses i pràctiques que et proposaré, doncs inscriu-te i seguim demà. Sàpigues que aquesta pràctica mira el minut en el que comença la pràctica i posa-te'l tantes vegades com vulguis. I també pots reenviar i inspirar a persones que creguis que els hi puguin interessar aquesta eina del cuida't cada dia. Li pots reenviar perquè em coneguin. Doncs moltes gràcies per la teva confiança, pel teu temps i espero que et cuidis cada dia com jo també faig i et brindo per aquest nou curs. Que sigui un inici de bons propòsits i que això t'ajudi a crear un hàbit, en recollir-te cada dia i que després puguis realitzar totes les teves activitats d'una manera totalment conscient i present, no? en el que estiguis fent. I això és el que té el ioga i la pràctica del ioga de manera continuada. Doncs fins ara. Cuida't.